Moltes gràcies, Albert. Com deia Albert, no, tranquils, no he portat cap campana avui. A mi m'agradaria molt explicar-vos què és EduHack, com va néixer. Com sabeu, EduHack es basa en M-Schools, una col·laboració pública-privada. Quan l'equip de M-Schools del Departament d'Ensenyament i nosaltres ens vam reunir per pensar com volíem fer l'EduHack, vam començar a posar pòstits i ens van quedar entre tots uns pòstits que ens van semblar que eren els que nosaltres creiem que havien de guiar l'esperit d'EduHack. Per nosaltres, EduHack ha de servir per inspirar, per connectar i per compartir. EduHack ha de ser una actitud generosa i positiva a l'hora de formar part d'aquest moviment. EduHack per nosaltres és una guia en el viatge i l'aventura de dissenyar, aplicar i compartir escenaris d'aprenentatge significatius per a la vostra aula, els vostres centres i tota la comunitat educativa. EduHack també és important que fer de la tecnologia un aliat. EduHack, en definitiva, és reimaginar l'educació junts. D'alguna manera, a mi m'agrada pensar que en tot aquest moviment que es parla de l'economia col·laborativa, el que estem contribuint aquí entre tots amb EduHack és a crear un moviment d'educació col·laborativa. Pel que fa al design thinking, no sé si algú es veu representat amb aquesta foto, perquè totes aquestes fotos que veureu són fotos que es van fer fa un any en la primera edició de l'EduHack. Per fer tot això que creiem que guia l'esperit i la filosofia d'EduHack, ens basem en algunes artefactes, metodologies. La principal és el design thinking, però n'hi ha d'altres metodologies que es basen en conceptes que d'altres àmbits del disseny, de l'economia, fan servir, de l'economia digital, fan servir el design thinking, com deia, els business model canvas, les metodologies àgils, el lean startup, tot de conceptes que es basen en aquests processos de disseny centrats en l'usuari, en aquest cas centrats en els alumnes, i que basen el corpus metodològic d'EduHack. Els desafiaments als que us enfronteu els educadors són reals, complexos i molt variats. I com a tals, requereixen noves perspectives, noves eines, nous enfocaments. EduHack, a través del design thinking, és un d'ells. Us proposem, a través d'EduHack, un procés que es basa en empatitzar, en idear, en prototipar, en experimentar i pilotar, i a través d'un material bastant fàcil, uns canvas, uns pòstits, un equip i uns reptes. El design thinking, com deia abans, es basa en la confiança que tothom pot ser part de la creació d'un present i un futur més desitjable. I aquest tipus d'optimisme ha de ser el nostre punt de sortida de tots els que participem a EduHack. També m'agradaria posar de relleu que EduHack, a banda del design thinking i totes aquestes altres metodologies que us comentava, que venen d'altres fonts primàries, també es basa en les quatre C's de l'aprenentatge: el pensament crític, la comunicació, la col·laboració i la creativitat. Ara veureu unes quantes xifres del que ha representat EduHack en aquesta seva primera edició, que tot just ara farà un any que es va iniciar. Aquí veieu un mapa de Catalunya on hi ha la distribució territorial dels centres participants a la primera edició de l'EduHack. El nostre repte, i el vostre, el de tots, ha de ser que les properes edicions d'EduHack aquest mapa estigui ple de punts i de línies que connectin tots aquests punts per construir plegats el mapa dels EduHackers de Catalunya. Ara us presentaré unes experiències pilot que són representatives de les diferents propostes i experiències que s'han anat treballant i refinant a partir de la jornada del 20 de febrer a la cúpula de les Arenes
I hem volgut compartir amb vosaltres quatre d'aquestes experiències pilot que s'han dut a terme en aquests centres de Catalunya que, com deia l'Albert, han tingut com a implicats més de 120 docents i a més de 1.700 alumnes de tot Catalunya. Sense més dilació, vull cridar a l'escenari la Júlia i la Cèlia Llurba, representants del projecte Soc com tu, i que també representen els centres, l'Institut Castell d'Estela de Mer i el Centre d'Educació Especial Les Aigües de Mataró. Sisplau, un fort aplaudiment per elles. Soc com tu és un projecte que va començar al febrer de l'any passat, el 2016, arrel de la trobada EduHack a Barcelona. El que volem és, a partir de la tecnologia, amb aquests alumnes que formen part del projecte, que vegin que la diversitat, al fi i al cap, doncs, que tots som iguals. No? De quin institut sou? D'on? Ah, d'Altafulla. Ah, bueno. Hem anat fent videotrucades durant el primer trimestre amb els alumnes i hem anat preguntant sobre les seves assignatures preferides i de més coses així. En primer lloc, van fer un avatar, es van crear cadascun dels alumnes un avatar, no? I s'expressaven com ells es veuen. I després van fer una videodescripció, un petit curtmetratge d'uns 20-30 segons, i així també, com que després tot això ho pengem a la plataforma del Mobile History Map, els altres alumnes dels altres tres centres veuen com són aquests alumnes, no? Veuen l'avatar, veuen la videodescripció, es van coneixent. Després donem a conèixer el nostre centre, els altres alumnes. Fem les fotografies 360 graus i també fem gravacions, uns petits vídeos, els quals ens enllaçarem amb codis QR i també els posarem a la plataforma del Mobile History Map. I després vindrà una tercera fase, que serà donar a conèixer la nostra població. Primer de tot, donar-vos la benvinguda a Barcelona. El projecte Soc com tu, estem implicats quatre instituts de Catalunya, de Mer, de Mataró, de Cambrils i d'Altafulla, i avui culmina doncs, coneixent-se personalment. I el que hem fet avui és una gincama en la qual hem introduït codis QR i hem anat buscant diferents coses per a aquest parc de Joan Miró. Sentiu al parc un lloc on no toqueu de peus a terra, en sentit literal, i feu-vos una fotografia de grup ben abraçats. Pengeu-la a l'Instagram. Tendríem que demanar a la gent que surti. Ja surti. No, tio, tant anda. Aquí ja som els dos. Que guapos. Molt bé. Bueno, mira que es ja. Bona tarda. Bona tarda. Soc la Júlia Llurba, professora de Tecnologia de l'Institut d'Altafulla. I jo, la Cèlia Llurba, professora també de Tecnologia de l'Institut La Mare de la Frau de Cambrils. I per si us estava pensant, no som germanes. No, no ho som, però sóc com tu. I jo com tu, i com vosaltres. Si tenim l'oportunitat de parlar, segur que trobarem coses en comú, que ens agraden o que ens desagraden. Potser hem llegit el mateix llibre, hem vist la mateixa pel·lícula, o potser ens agrada la mateixa música, o qui sap si hem viatjat a algun lloc, al mateix lloc. Aquesta és la premissa de la qual vam partir ja fa un any a la jornada d'EduHack per dissenyar una proposta didàctica. Una proposta pensada i dissenyada perquè es pogués dur a terme a l'aula amb els nostres alumnes. L'aventura de dissenyar. Un viatge per les emocions que va començar fa un any a la jornada de l'EduHack, a la cúpula de les Arenes aquí a Barcelona. 500 docents, tots units, el mateix objectiu. Una jornada de cocreació basada en el design thinking, que consta de quatre fases: inspirar, conceptualitzar, idear i prototipar. Intentar fer una proposta didàctica, tot plantejant reptes i desenvolupant solucions de forma creativa i col·laborativa. El primer que vam fer va ser conèixer com a grup. Qui som, d'on som, quina matèria impartim. Aquesta és la part més important, perquè si hem de dissenyar junts, tenim que trencar el gel.
Dues de les nostres companyes, la Prudence i la Maria, que estan aquí, són mestres d'un centre d'educació especial i ens preguntem com és el treball a l'aula amb persones amb discapacitat. Després de 8 hores de DuHack, s'estableix un vincle emocional entre nosaltres que ens ajuda a compartir, cooperar i col·laborar. A més, entre els 5, creiem que l'ús de les noves tecnologies permet reduir l'escletxa digital. Així doncs van continuar el projecte. Una de les eines que hem utilitzat més és la videoconferència durant aquest any i també l'hem introduït com a recurs didàctic dins de la nostra proposta. I treballem en equip. Som docents de 4 centres i poblacions diferents, tal com s'ha vist, de Mer, de Mataró, d'Altafulla i de Cambrils, amb alumnat de casuístiques diferents. De les idees a les accions. Només començar ja sortim de la zona de confort. Ens posem en la pell dels nostres alumnes, que senten quines són les seves aspiracions, motivacions, pors, obstacles, i també quines són les nostres destreses com a grup. Fem un canvi de rol i comencem el disseny centrat en els alumnes. Fem un brainstorming i generem infinitat d'idees. Totes les idees són vàlides i aquestes idees es van refinant a poc a poc. I finalment aconseguim la proposta didàctica. Es plantegem també si els alumnes amb capacitats i característiques similars diferents es troben motivats per interessos similars. I a partir d'aquí comencem a desenvolupar el nostre projecte, Soc com tu. Al final del dia presentem la nostra proposta i la pengem a Toolbox. I és el punt de partida per pilotar-la durant aquest curs, el curs següent, vaja. Per tant, objectiu assolit. Una experiència pilot. Hem plasmat la proposta didàctica. I per què vàrem participar a l'EduHack al febrer de l'any passat? Ganes, ganes, quelcom nou, emoció, el voler participar, el ser allí, incertesa, ja que no sabíem què ens trobaríem exactament. I per què no? Som-hi, sumem-nos al canvi. I així va ser. D'aquell dia fins avui ha estat un any ple d'emocions, experiències, motivació. I hem gaudit dissenyant. Hem perseguit nous reptes, noves metes, nous somnis. I hem fet el nostre objectiu. Hem aconseguit fer realitat la nostra proposta. Hem vist que es pot aprendre entre iguals. Hem viscut una nova manera de treballar. És i està sent una gran experiència. Hem compartit experiències amb professors d'altres centres. No és fàcil tenir aquesta oportunitat. I hem après molt dels companys. Deixa fluir la imaginació i co-crea propostes innovadores. Hem establert vincles entre alumnes de diferents centres, de diferents característiques, diferents capacitats, encara que les edats i els interessos són similars, aprenent de i amb la diversitat. Els agrada la mateixa música, la mateixa manera de vestir. Tots i totes bojos pels dispositius mòbils, amb el WhatsApp, el Face, l'Insta, alguna cosa els fa iguals. Els nostres alumnes n'han fet una valoració molt positiva. El grau de motivació estatal i el sentiment de pertany al grup d'iguals ha sigut punyent. Així doncs, considerem que, malgrat hi ha hagut algun tema a millorar, el pilotatge del projecte ha permès reduir aquesta escletxa digital la qual comentàvem. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies perquè jo sóc com tu. I jo com tu i com vosaltres. Suma't al canvi. Ara és el torn del projecte que es diu l'apadrinament digital. El presenta la Mònica Sánchez de l'Institut de Santa Coloma de Farners, també en representació dels altres centres que han participat en aquest pilotatge, que són el Col·legi Sant Miquel de Barcelona i l'Institut Ramon Casas i Carbó de Palau-Solità i Plegamans. Sisplau, un aplaudiment per la Mònica. Aprofitant que teníem professorat que estava treballant les eines informàtiques amb els alumnes i un altre grup amb el projecte d'emprenedoria que estaven treballant en llar de jubilats, amb els avis, amb gent amb dependència, vam rebre l'oportunitat de participar amb l'EMSchools i ajuntar els dos projectes. Aquí us trobareu el nom del vostre padrí
I aquí hi ha padrina. Els tallers que hem preparat avui consisteix en el tractament de les imatges amb els dispositius mòbils. Llavors, un taller era utilitzar el WhatsApp i totes les possibilitats que dona. Un altre taller era sobre l'Instagram. Estem fent el taller Instagram, que consisteix en ensenyar als avis a crear-se una compte, doncs guanyar seguidors, penjar una foto, etc. I després hi havia un taller sobre edició d'imatges, un altre de creació de vídeos i després ensenyar a compartir les fotos i guardar-les en el Google Fotos. Anda, bueno, va. T'agrada? Aviam, sí, baixem el barret, no. No es pot baixar el barret. Oh, veiem. Jo li he explicat a en Joan com enviar fotos des del Google Fotos, compartir-les en redes socials. S'explica. Se li entén tot, eh? Ara aquí has de guardar, perquè es guardi. I així com sortir el text, vale? Aquí, si vols fer com una figura, veus? Aquesta figura, i el text així. Ah, vale, el que volia surt aquí. Sí. I això lo puede posar més avall. Sí, ja, ja pot agradar. Els avis se senten útils perquè també aporten el seu coneixement als nens i els nens alhora aprenen informàtica a l'institut i allò que han après ho ensenyen. Se senten útils. Aquesta relació el que fa és sentir que el que has après serveix per a alguna altra persona. Bé, jo sóc la Mònica Sánchez i sóc professora a l'Institut Santa Coloma de Farners i, com heu vist, el projecte que hem implantat aquest any amb força èxit és l'apadrinament digital. El que us explicaré avui és una mica el recull de les vivències d'un gran equip format per la Roser Santa Eulària, que també és professora de Tecnologia i Informàtica. Després hi ha la Imma Pita, que és professora d'Emprenedoria i Economia. L'Àngels Camarena. És que ha passat sol. No puc aturar, això. Sisplau. Ara, vale, l'Àngels Camarena, que és l'autora d'aquests avatars fantàstics. Després hem estat en tot moment recolzats per l'equip directiu, encapçalat per la Dolors Oliveres, i finalment jo mateixa. Tot va començar un matí revisant el correu que la Roser em va informar de la jornada de M-Schools EduHack i ràpidament em va convèncer per apuntar-nos. I la veritat és que no li va costar gaire perquè feia poques setmanes amb la Imma Pita prenent un cafè havíem estat imaginant com podria ser crear una relació intergeneracional entre la gent gran de Santa Coloma i els alumnes de l'institut. Fer com, per exemple, que els alumnes ensenyessin informàtica o a utilitzar els dispositius mòbils. I vam pensar que amb EduHack sabríem com fer-ho. Així és que el dia 20 de febrer de l'any passat vam venir totes tres cap aquí, la Imma, la Roser i jo, i dels temes que hi havia disponibles vam triar dispositius mòbils i EduHack, M-Schools EduHack, de seguida ens va assignar el clúster 07. Encara ho tenim, aquest recipient a l'institut, ens agrada molt i he volgut posar la imatge. Aquell dia va ser un gran dia per nosaltres perquè tot allò que havíem estat imaginant de poder crear aquesta relació intergeneracional, vam veure que allà amb 400 persones amb ganes d'innovar, de hackejar l'educació, vam creure que seria possible fer-ho. I com diu l'Àngels Camarena, va ser com una explosió hacker. Després d'això començava el pla d'acció i en aquesta fase molt important M-Schools i EduHack ens van donar suport en tot moment per portar a terme aquesta idea que teníem de crear aquesta relació intergeneracional i que en aquell moment ja tenia cara i ulls i vam decidir anomenar-la apadrinament digital. Després, al llarg de les tres sessions presencials que vam fer aquí a Barcelona, vam tenir la gran oportunitat de conèixer altres projectes molt semblants a la nostra realitat
I el més important és que vam escoltar les opinions i valoracions d'aquests companys cap al nostre projecte i ens va ajudar doncs, a millorar-lo i a retocar-lo. De tal manera que vam decidir doncs, explicar-lo i presentar-lo als nostres alumnes i ells de seguida doncs, es van mostrar encantats de participar-hi, estaven tot el dia pensant què podien fer per al projecte. Bueno, va ser molt maco. Després venia la fase de pilotatge i en aquesta fase doncs, havíem d'implantar el nostre projecte a l'institut i acompanyar els altres dos instituts que s'havien sumat al projecte, com l'Institut Ramon Casas, on el projecte encara està en una fase molt embrionària, d'adaptació, i en canvi en el Col·legi Sant Miquel doncs, sí que s'està implantant i els alumnes estan encantats de mostrar les seves destreses digitals a la gent gran. Tota aquesta fase ha sigut molt complicada perquè ha suposat un canvi en l'organització del centre i en la manera de treballar, però hem pogut portar a terme el nostre somni de hackejar l'educació amb un projecte molt, molt engrescador i que a més s'està implantant amb molt d'èxit al nostre institut. I res, bueno, tinc la boca molt seca ara mateix. I volia dir que espero que doncs, aquest any, amb la jornada EduHack 2017, doncs, apareguin nous projectes que es puguin implantar en els instituts. I res, això és tot. Gràcies. Moltes gràcies, Mònica. Ara és el torn d'un projecte amb un nom complicat. A Minecraftegem un edifici singular. Presenta el projecte la Judit Gómez, de l'Escola de Sant Gervasi de Mollet del Vallès, en representació també dels altres centres pilots, l'Escola Joan Miró de Canovelles i l'Institut El Sui de Cardedeu. Sisplau, un aplaudiment per la Judit. Aquest és el grup impulsor del projecte dintre de l'escola. És el grup que s'encarrega de portar a terme o de dirigir com a experts tot el que és el tema del projecte que estem fent dintre de la jornada EduHack amb l'EmSchool. Aquesta és aquesta. I hi havia aquí un metre, en el fons em sembla que són dos cubs que hem de fer, i tornava a ser la porta. Hi havia una altra porta, hi havia una doble porta. La de fora la podem fer de fusta, perquè no tenim una altra opció, i la de dintre també de fusta. Després aquesta la podem canviar per una de metall. Vale? Sí. Sant Fèlix té com una forma rodona. Intentem fer més aproximada, bé també rodó amb els quadradets. La cúpula. Per fer-ho hem fet amb els cubs, com un cub aquí, així, per fer-ho com el rodó. Amb l'entorn de Mindtest, que és l'eina que estem fent servir, doncs, tenim guanyat per una part la motivació implícita que porta per qualsevol nen i podem treure tot aquest profit de fer una cosa amb un sentit pedagògic, que és la construcció o rèplica més exacta possible d'aquest edifici que ja és significatiu per nosaltres, aprofitant bueno, les eines que fem servir a la classe de matemàtiques, de coses de mèdic, extrapolar-ho després de coses d'història. I tota aquesta barreja fa que els nens es creïn un projecte, i es creïn partícips i es creïn experts en una cosa que els motiva moltíssim. Hola, bona tarda. Jo sóc la Judit, de l'Escola Sant Gervasi. Al final del projecte l'hem pilotat dues escoles, que ha sigut Joan Miró i Sant Gervasi. El Sui, al final, no ha participat en aquest pilotatge. I l'Escola Sant Gervasi l'hem finalitzat perquè el vam començar a finals del primer trimestre i vam treballar de forma intensiva durant una setmana. I Joan Miró està durant tot el curs treballant en aquest projecte. Aquí he posat un projecte a dues realitats perquè realment el projecte que neix
d'EduHack és un únic projecte, però es porta a terme amb dues realitats completament diferents, dues escoles molt diferents que ens hem acabat estimant moltíssim, que segur que col·laborarem amb moltíssimes coses més, que ens hem conegut en aquest camí, en aquest treball, una escola petita, com és Joan Miró, amb uns 200 alumnes, i una escola molt gran, com la nostra, amb més de 1.600 alumnes. Ells van decidir que el projecte el farien amb, treballant el patrimoni de la seva ciutat, de Canovelles, amb, treballant la parròquia de Sant Fèlix, i nosaltres ens va fer una mica de por amb la quantitat d'alumnes, quatre línies que tenim, llançar-nos a la piscina i sortir fora de l'escola. I van decidir, anem a fer un primer pas, que és crear l'escola. I vam començar creant l'escola, pensant que el segon trimestre doncs, aniríem una mica més enllà i sortiríem al nostre poble, que és Mollet. El que passa és que les expectatives han sigut, ens han superat. O sigui, el que nosaltres esperàvem ha superat moltíssim, moltíssim el treball final. Aquest treball, nosaltres que ja l'hem finalitzat, doncs els nanos han treballat matemàtiques. Començo des del final, com ha acabat el projecte, i després anirem a l'inici, no, d'aquest projecte. Ho dic una mica perquè ho entengueu. Nosaltres vam crear l'escola, s'ha treballat en matemàtiques, s'ha treballat en llengua, s'ha treballat l'expressió oral, l'expressió escrita, els nanos han treballat en plànols, i ha sigut increïble perquè te n'adones de l'aprenentatge significatiu que arriben a fer. O sigui, els nanos, nosaltres els hi vam donar dos plànols, un en el que estava tota l'escola i un altre cada un dels edificis. I es van arribar a donar de que els plànols estaven malament, i són els plànols oficials de l'escola, que les mides del plànol general de l'escola, quan van calcular àrees i perímetres a partir de les escales, no coincidien amb els plànols individuals de cada un dels edificis. I a l'escola no érem conscients, no? Llavors, primer aprenentatge que nosaltres no ens havíem ni plantejat. Hi ha després tot un treball increïble. Jo he anat posant aquí una sèrie d'adjectius, que és com nosaltres ens hem anat sentint durant aquest procés. Aquí he posat una gran emoció, però jo la canviaria per sorprendizaje. És una paraula que vaig aprendre abans d'ahir mirant una conferència a TED. Per què sorprendizaje? Perquè realment aquí ha existit una sorpresa. Els nens no s'esperaven que anessin a treballar en Minecraft de cap moment, i allà va ser un gran enrenou, una gran sorpresa per ells. Quan hi ha sorpresa, hi ha curiositat, i quan hi ha curiositat, hi ha desig i ganes d'aprendre. I això és el que va passar aquí. Va haver-hi desig i va haver-hi unes grans ganes d'aprendre. Això, tirant el temps enrere, perquè aquí vam arribar a aquest punt en el que els nanos estaven superimplicats, ells van escollir quin era el rol que volien fer servir cadascú, quin rol volien tenir. En un principi nosaltres pensàvem que tots voldrien ser constructors, no va ser així, gran sorpresa, perquè els constructors construïen en el Minecraft, però com que cada un d'ells va escollir quin era el seu rol, es sentien tan còmodes que no va haver-hi cap problema. El periodista feia la seva tasca, l'investigador feia la seva tasca, s'ajudaven mútuament i tot va rutllar d'una manera increïble. Quan vam iniciar el projecte, el primer dia, us dic que en el nostre cas va durar una setmana, vam començar un dijous i vam acabar el dijous següent, realment us puc dir que el primer dia va ser de pànic, i no per fer una broma, va ser pànic real. Pànic de dir, s'ha acabat, primer dia i únic dia, aquest projecte no tira endavant, no ens veiem en cor. Per què? Perquè ens va trencar tots els esquemes. El nostre paper va canviar totalment. Qui era el protagonista era el nen. Nosaltres no teníem ni idea de Minecraft, ni idea. I ells eren els que dominàvem. Nosaltres estàvem allà de guia. Per tant, els propis alumnes, els que van decidir que eren constructors perquè coneixien el joc del Minecraft, són els que van ensenyar i ajudar els seus companys. I nosaltres estàvem allà en els moments en què tenien dubtes, en què tenien dificultats per anar-los ajudant i guiant-los. Per exemple, es van trobar amb el gran problema de que van començar a construir individualment els diferents edificis perquè ells no van ser conscients en un inici en què jo no podia construir en qualsevol lloc. Havia de fer un perímetre i ens havíem de situar primer, perquè si no ens trepitjaven els uns als altres. I a partir d'aquí nosaltres sí que els vam ajudar, ens vam aturar, vam dir què passa aquí, com ho podem solucionar i tornem a començar. Però realment el nostre paper ha sigut totalment secundari, ha sigut d'observador,
ha sigut de guia i ells han estat els protagonistes. Però a nosaltres ens han tret de la zona de confort, totalment. I això ens va fer molta por. A part de la por que ja teníem quan vam veure que nosaltres anàvem a treballar amb una eina que no dominàvem. No hi havia cap professor, i us ho dic de veritat, cap professor que dominés Minecraft. I ens vam llançar a la piscina i estem molt orgullosos d'haver-lo fet. Sí que tenim el Carles, que és el que va idear el projecte i que sabíem que el teníem al darrere per el que necessitéssim. No? Il·lusió. Il·lusió en el moment en el que nosaltres creiem que EduHack havia estat un dissabte xulíssim, en el que ens ho vam passar molt bé, vam aprendre molt, però vam pensar que ja s'havia quedat, perquè nosaltres no vam ser una de les escoles que va continuar amb el seu projecte. El nostre es va quedar allà, no va tirar endavant. Però una gran il·lusió en el moment que M-School es posa en contacte amb nosaltres i ens diu: aquests són els projectes que han tirat endavant, voleu participar en algú? Ens els vam estar mirant i vam dir: aquest i aquest, perquè també hem participat en un de realitat augmentada, ens interessa perquè s'ajusta a la nostra escola. Forma part de la feina que nosaltres volem fer i amb aquest gir metodològic que nosaltres volem donar-li a l'escola. I per tant, vam anar amb una jornada, amb una següent jornada, en la que ens vam retrobar amb persones amb les que havíem treballat aquell dissabte i que ens vam trobar amb els de l'escola de Joan Miró, que no van participar en l'EduHack, no van estar aquell dissabte amb nosaltres, però que per un altre camí doncs, també es van pujar al carro i han estat amb nosaltres. Amb l'acompanyament del Carles, que va ser un dels membres de l'equip que va idear el projecte de Minecraft. Per què ha d'anar a EduHack? Doncs algú ha preguntat abans a la Susana que quan fem tot això i amb quins diners. Doncs aquí. Aquí és on nosaltres col·laborem, on creem, on ens inspirem, on avancem amb diferents reptes i ningú millor que nosaltres coneix la realitat de les nostres escoles, de les nostres aules, dels nostres nens. Nosaltres hem d'estar allà. No podem deixar que vinguin de fora a dir-nos què hem de fer a dins de la classe. Som nosaltres i tenim un projecte i un projecte que a dues escoles l'hem adaptat de dues maneres diferents, perquè som diferents, però en la diferència està la riquesa. I hem de dedicar un dissabte? Sí. I tenim gent com els de M-School que ens ho posen en safata? També. I gràcies a ells tenim aquests projectes i suposo que gràcies a tots vosaltres l'any vinent encara en tindrem més. No? I acabo dient, doncs, nou docents, que no hi som tots, però nou són els que hem participat, hem format un únic equip i m'agradaria acabar amb la paraula d'un dels nostres companys que quan vam acabar aquell dijous, després d'una setmana frenètica sense poder tocar la cadira, em va dir: Judit, estic esgotat, però dilluns tornaria a començar. Gràcies. Moltes gràcies, Judit. Ara, i per acabar, és el torn del projecte Fotem el Camp. Crido a l'escenari a la Javier Barba i l'Anna Maria Vinyes de l'Escola Nostra Llar de Sabadell, on també representen els altres centres pilots d'aquesta mateixa proposta, l'Institut Nicolau Copèrnic de Terrassa i l'Institut Infanta Isabel d'Aragó de Barcelona. Nosaltres el que estem fent és pilotant el projecte de Fotem el Camp, que el vam crear uns quants companys dintre de l'EduHack, que es va celebrar al febrer. I avui el que estem fent és geolocalitzant diferents ciutats. Estem també treballant una mica de matemàtiques amb àrea i perímetre. I tot això ho estem fent amb el suport de la tecnologia. Hem fet la foto per omplir el document que després haurem de geolocalitzar. Treballant d'aquesta manera, els alumnes estan molt motivats, participen moltíssim, tenen moltes ganes de seguir aprenent, els veus molt, molt interessats per anar molt més enllà a vegades. I realment és un aprenentatge molt, molt global que els aporta moltíssim a tots els nivells, no tan sols a nivell de continguts, sinó també a nivell de treball cooperatiu.
Perquè jo crec que ens trobarem al mateix punt, eh? Perquè si hem començat el mateix... Sí, i ens ajuntarem. No, és que si la, o sigui, si la copiem i la posem a l'escriptori d'aquí, inserteix imatge. Nosaltres, per exemple, dintre del Fotem el Camp, treballem medi, tant social com natural. Estem treballant mates, estem treballant llengua catalana, llengua anglesa. Estem treballant molt el tema dels valors, perquè aquest projecte està relacionat amb els refugiats. I tot això amb la tecnologia, no com a objectiu final, sinó com a mitjà, com a eina, que ens acompanya en tot aquest procés. Doncs, hola, som l'Anna Maria i el Javi de l'Escola Nostra Llar de Sabadell. I bé, la meva experiència a EduHack no va començar fa un any, sinó que va començar fa mig any, aquest estiu, a l'agost del 2016, quan jo estava de vacances, i vaig rebre un e-mail del Javi, aquest senyor aquí al costat, amb qui encara no havíem començat a treballar mai junts. I aquest e-mail tenia un seguit de conceptes, com ara M-Schools, gamificació, Mobile History Map, Fotem el Camp i refugiats. Alguns d'aquests conceptes jo no els havia sentit mai. Deduïa que gamificació venia de game, per tant volia dir jugar, Mobile History Maps, amb la paraula mobile devia tenir alguna cosa a veure amb noves tecnologies, aplicacions, però no sabia ben bé què em volia dir. Però el que sí que notava pel to de l'e-mail és que m'estava proposant una cosa única, una cosa que m'obria les portes a treballar d'una manera diferent a l'aula, i jo això no ho podia perdre. Per tant, des d'aquest oasis de vacances d'estiu, li vaig contestar l'e-mail dient que sí, que endavant, que em llançava a la piscina i que podia comptar amb mi. La meva experiència amb l'EduHack va començar 6 mesos abans d'aquest correu. Jo em vaig apuntar a una cosa que es deia EduHack, que no sabia ben bé què era, però que tenia bona pinta, i quan arribo a les Arenes, entro allà amb la meva credencial, tot un disseny espectacular, canvas, caixes, espais per treballar, per co-crear, gent com l'Anna Maria, com jo, com tots vosaltres. La Susana deia friki educatius o no sé què, a mi em mola dir gent amb ganes de treballar i motivats de la vida. I llavors allà ens trobem amb una metodologia de co-creació, de design thinking, i comencem a treballar amb gent que no ens coneixem de res, amb una proposta que surt d'allà, que s'acaba dient Fotem el Camp, relacionada amb tecnologia, amb georreferenciació, i on pretenem que els nostres alumnes s'acabin posant a la pell dels refugiats. Doncs el nostre projecte, des de la proposta inicial d'EduHack, és un projecte basat en el treball cooperatiu i col·laboratiu, i és així com hem estat treballant des del primer dia. És un projecte que, a més, és cert que ens ha suposat una gran dedicació horària i de temps, per part nostra i també per part dels nostres alumnes, però a més és un projecte que ens ha anat creixent a les mans, ens ha anat replantejant el nostre rol com a mestres. Ens ha posat una mica a l'altra banda i ens ha capgirat les sessions. Hem vist com els alumnes col·laboraven entre ells, nosaltres podíem col·laborar amb els alumnes i fins i tot entre el Javi i jo començàvem a treballar de manera diferent a nivell professional. És una sensació brutal de veure que la classe va sola, que tu com a mestre t'has de replantejar el teu rol i que et pots asseure al costat dels teus alumnes, gaudir del seu procés d'aprenentatge i fer ruta amb ells. A més, treballar d'aquesta manera col·laborativa i cooperativa ens ha afavorit a incloure tots els alumnes a l'aula, i això és molt important. És cert que com a tutor has de fer un seguiment molt directe, es creen situacions de vegades de tensió perquè tens alumnes amb dificultats que han de fer un esforç per poder seguir els reptes, i els altres alumnes han de buscar estratègies per poder-los incloure totes les tasques, però des del primer moment treballàvem com un equip i els reptes s'havien d'assumir de manera grupal. Un dels nostres objectius és que els nostres alumnes es posessin a la pell del refugiat, però abans de res s'havien de posar a la pell del company que tenien al costat. Des del començament, l'EduHack és creativitat, és creació, és cocreació. I llavors ha aconseguit que la creativitat que tenim nosaltres a dintre sorgeixi cap enfora, i ens hem convertit en creadors d'experiències gamificades pels nostres alumnes, d'activitats molt motivadores, de situacions al·lucinants, i aquesta creativitat ha acabat com contagiant a mestres, alumnes,
I els alumnes han fet coses espectaculars com visual thinkings, bullet journals, i de vegades la classe, al final del dia, en lloc de semblar una classe, semblava com un laboratori d'un artista o alguna cosa així. I bueno, amb les dones de la neteja, doncs fèiem un bon equip al final del dia. I aquesta creativitat ha anat acompanyada de tecnologia. L'EduHack, M-Schools, bueno, defensa la tecnologia a l'aula, nosaltres també, no com a finalitat, sinó com a mitjà que ens ajudi a treballar amb els nostres alumnes. I hem fet servir el Mobile History Maps per fer tota la ruta que fan els refugiats cap al seu destí final. Hem fet servir el Canva per crear pòsters d'anúncia, hem fet servir el Twitter. I ens hem acompanyat de Chromebooks, que ens han facilitat molt la feina col·laborativa amb les Google Apps for Education, i també de tauletes. La veritat és que treballar així ens encanta. Ens encanta. Molt sovint teníem la sensació, i ho comentàvem, que érem uns afortunats. No ens semblava que anéssim a treballar. I ho dèiem, també us hem de dir que els dies que duiem a terme el pilotatge eren els que acabàvem més cansats de la setmana. Per ser que no anàvem a treballar, déu-n'hi-do. Però realment compensa moltíssim la motivació que veus als alumnes i la teva pròpia fa que visquis com amb una mena de núvol educatiu. Com deia el Javi, les classes a vegades tenien un to de taller bogeria que ajudava molt en aquesta sensació de motivació. No? Un exemple és un dia que es va posar a ploure i se'ns va acudir com la idea aquesta així una mica inesperada de dir, ostres, per què no demanem als alumnes que agafin el seu paraigües, es facin una fotografia amb aquest paraigües i que a més georreferenciïn un lloc on aixoplugar-se en la seva ruta per Europa. I així ho vam fer. I són dies de bogeria on els companys et miren i et diuen, però què esteu fent a Sideca? Tot el dia esteu jugant. Però després et diuen, escolta'm, però explica-m'ho bé, què passa? I fins i tot diuen, això és que ho heu d'explicar al claustre de mestres, perquè es nota que hi ha coses que estan canviant. Això ens motiva moltíssim. A més, els alumnes, tots, fins i tot els que a vegades els costa una miqueta, suplicaven, no?, una mica allò d'ostres, avui farem projecte, ens ho demanaven. I pocs eren conscients de tota la feina que estàvem fent. Aparentment només estaven georreferenciant i treballant geografia, però feien molt més. Hem escrit, hem llegit, hem escrit moltíssim, però molt, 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 i fins i tot hem jugat a ser mestres d'abans, mestres tradicionals, i hem escrit cartes i hem esperat les respostes d'aquestes cartes a les bústies. Hem treballat matemàtiques, àrees, perímetres, hem fet pressupostos, hem fet canvis de divisa, hem treballat art, hem fet moltes xerrades, hem fet moltes assemblees, hem treballat valors. Una de les coses que ens sentim més orgullosos és haver canviat la visió dels alumnes cap als refugiats. Com a conclusió, per nosaltres l'EduHack ha significat la confirmació de que podem treballar d'una altra manera, de que el procés d'ensenyament-aprenentatge es pot fer d'una altra manera, de que l'educació pot ser diferent. L'EduHack ens ha continuat traient de la nostra zona de confort. Hem conegut la màgia de l'EduHack i, tot i que el nostre projecte es va pilotar fa uns mesos, aquesta màgia ens acompanya en el dia a dia de les nostres classes amb els nostres xavals. L'Anna Maria i jo som EduHackers i la pregunta és si us animeu a ser-ho vosaltres també. Moltes gràcies.